Scarpe truccate, anni 60, girano in centro, sfiorando i 90. Rosse di fuoco, comincia la danza, di frecce con dietro attaccata una targa. Dammi una speciale, estate che avanza, dammi una Vespa e ti porto in vacanza. Ma quanto è bello andare in giro. El Vespa Club d'Ontinyent ha organitzat una exposició al centre comercial El Teler que versa del canvi generacional que ha fet evolucionar aquest vehicle des dels anys 50. En l'exposició no sols podem trobar vespes antigues, també hi han exposades algunes de recent fabricació i també una Lambretta, la motocicleta amb més antiguitat de les exposades. Per completar l'exposició, podrem observar fotografies de festes al carrer amb aquesta motocicleta cedides per l'antic Vespa Club d'Ontinyent creat en 1963. Aquesta exposició estarà oberta al públic tots els dies des de les 7 de la vesprada fins a les 9 de la nit i a més es podrà contemplar durant les restants hores del dia a través de l'aparador. Finalment, l'exposició tancarà el proper dia 5 d'agost. El motiu d'aquesta exposició ens el dona Rubén Montava, Relacions Públiques del Vespa Club d'Ontinyent. Home, esto es, per supost, la idea principal de l'exposició, ¿no? Donar-se a conèixer el Vespa Club, que som un Vespa Club recentment nou, tenim mesos de creació i el que volem és que la gent s'entere que hi ha un Vespa Club que puguen vindre amb nosaltres, els diumenges fer eixides, perquè no en tenien, n'hi ha molta Vespa. Estan les cotxeres, però n'hi ha moltíssima Vespa. I hi ha molta gent que a mi m'ho ha dit, a mi m'agradaria eixir els diumenges, perquè així allà, ara tenen un motiu més per agarrar la Vespa, que no estiga soles agarrant pols en la cotxera. Com ens diu Montava, la concentració organitzada per al dia 6 al Teler és de participació oberta, amb prop de 200 places disponibles. El programa començarà a les 9:30 amb un esmorzar en el Teler i després es passejarà amb les motocicletes per distintes zones d'Ontinyent. Finalment s'acudirà a la discoteca ontinyentina Oteca, on Helsinki, grup de rock alternatiu, també del municipi, tocarà música en directe. En la mateixa discoteca hi haurà un dinar i també piscina per refrescar-se. Rubén ens ha parlat de la passió per les motocicletes Vespa. Sí, no, la Vespa no és sols la moto, per supost. A la Vespa li rodeja moltíssima cosa, com és la cultura musical, la forma de vestir, la forma de vida. Per exemple, forma de vida en aquests moments és dir, mira, diumenges, en més d'anar per ahí, jo agarro la meva Vespeta i me'n vaig al TEA. I tarde 2 hores a anar al TEA. I és una manera de viure la carretera i la moto totalment diferent. Ja no és agarrar la moto i dir, anem a Madrid, no. Te'n vas a almorzar a Fontanars o te'n vas a almorzar a Alcoi. I és a 50 km per hora, i és disfrutant la carretera i disfrutant la moto, que és la Vespa. Les motocicletes exposades poden tindre un valor d'uns 5.000 o 6.000 euros, però Rubén ens va deixar clar que realment el valor d'una Vespa està en el sentiment i no en el benefici.